L'any 2010 se va fer una de les majors cagades de la història de Menorca. Mentre se construïa la dessaladora de Ciutadella, se van invertir tonelades de bentonita, una argila molt fina que se torna superdensa quan entra en contacte amb aigua. I sempre la construcció, quan està dins la mà i tot això, o sigui, és normal que s'emplei, no que s'advertesqui. Bé, i de tota aquesta bentonita va tapar entre 6.000 i 10.000 metres quadrats de Posidònia, matant-la. Què va passar amb els responsables? I de nou us ho puc dir perquè no he trobat en cap lloc ni qui va ser ni què li va passar. El que sí he trobat, i això vos donarà una petita alegria, és el que va passar després. 16 anys en el futur podem dir que el projecte Interreg Artemis, res a veure amb la lluna, ha acabat la restauració de 1.800 metres quadrats d'aquesta destrossa. I no vos imagineu que és una cosa fàcil de fer. No és anar amb un vaixell i començar a tirar llavors de Posidònia perquè torni a créixer. S'han emprat 1.100 fragments de Posidònia que ja està viva i l'han traspassada en aquestes zones en perill. Aquests fragments de Posidònia se fixen en terra amb una malla metàl·lica després de cartografiar tots els fons marí. Una locura, vamos. I no hem acabat per res del món. És vera que en març de 2026 hem acabat la sembra. A partir d'ara creixeran un parell de centímetres cada any. És a dir, que per tornar a tenir un ecosistema similar en el que teníem a l'any 2010 hem d'esperar fins a l'any 2050. El que un dia va bastar per ser destruït necessita 15 anys per ser sembrat i més de 50 per ser recuperat. I no del tot, 1.800 metres quadrats, de 6.000 o 10.000. Enteneu per què és tan important protegir la Posidònia? Coneixeu aquesta cagada? I aquesta iniciativa per recuperar el que s'ha perdut? Hauríem de posar lleis que protegeixin encara més. No està mà? Pues llegesc. Au, una forta ferrada.